Vale, doncs què estem fent avui aquí? Mira, nosaltres som la plataforma Territori Sostenible del Camp, que és un conjunt de persones, entitats, particulars i empreses que ens vam agrupar l'any 2020 veient la desmesura de plantes solars, fotovoltaiques i de parcs eòlics que es volien ficar a la nostra comarca. De cop i volta van aparèixer vora de 1.000 hectàrees projectades a la comarca de l'Alt Camp. I vàrem decidir, juntament amb altres, amb 100 plataformes més de tot Catalunya, de fer aquest acte d'avui reivindicatiu per informar la ciutadania del que està passant. Estem a favor de la transició energètica, perquè de vegades la gent pensa que fem això perquè estem en contra. No, estem a favor de la transició energètica. És total i absolutament necessària. Però tan necessària com la transició energètica és que aquesta sigui justa, democràtica i socialment equilibrada. El que no podem fer és una transició en mans de les mateixes empreses que ens han portat a la crisi climàtica, són les que ens diuen que ens salvaran d'aquest desastre ecològic que tenim. No podem fer plantes fotovoltaiques a tort i a dret com si el món s'anés a acabar. En algun moment la nostra administració s'haurà de plantejar una paraula que no li agrada sentir a ningú, que és el decreixement energètic. El planeta no és infinit, no podem créixer fins a l'infinit. En algun moment haurem d'aturar una mica. I mentre que fem? Fem plantes fotovoltaiques? Sí, però fent-les a prop dels ciutadans, no plantes fotovoltaiques a 300 o 400 quilòmetres dels llocs de producció, dels llocs de producció dels de consum, que per les quals necessitarem línies de molt alta tensió, amb les quals perdrem una part d'energia. I abans de fer terrenys de cultiu, utilitzem totes les terres antropitzades, és a dir, tenim centenars de quilòmetres de carreteres que es poden utilitzar, com estan començant a fer altres països d'Europa. Tenim pedreres abandonades que es poden utilitzar. Tenim teulades de polígons industrials i tenim milers de polígons per tot Catalunya en els quals, amb el boom dels polígons, cada poble en tenia un i estan totalment abandonats. Abans d'utilitzar terres de conreu i quedar-nos sense la nostra sobirania alimentària, que cada vegada és més petita, utilitzem això. Quan tinguem tot això, parlem-ne d'on, quan i de quina manera. El que no pot ser és que la Generalitat faci el pla territorial de les energies renovables, que ha de fer una ordenació i això no estarà fet fins al 24, el 25 o el 26. I mentre són les empreses que decideixen el que volen fer, com ho volen fer i només basant-se en criteris econòmics, mai pensant en la gent del territori. Merci, gràcies.